Som gent amb patologia mental greu, bàsicament esquizofrènies, però també trastorns de personalitat. Que ingressin a la unitat no té a veure tant amb el delicte, sinó amb la patologia. Però sí que és veritat que hi ha molts que tenen la patologia greu i a més llargs anys de condemna, amb la qual cosa això també agreuja més el seu problema per l'empobriment propi de l'enfermetat, però a més també per estar un mitjà bastant privat d'estímuls. La falta d'estímuls fa que entre el curs de la pròpia infermetat i aquesta situació la persona s'empobreixi bastant. Molts pacients a vegades quan surten després de molts anys no estan acostumats ni al tràfic de cotxes, ni a estar en una cafeteria on hi ha més gent, doncs estan molt desubicats, no? Perquè després de molt temps quasi troben més propi el mitjà penitenciari, que és sempre molt rutinari, amb uns horaris estrictes, amb una normativa molt estricta, que a vegades la mateixa societat que els espanta una mica. Llavors, les sortides ens ajuden a treballar els desajustos que es produeixen quan estan al carrer. Llavors, aquests desajustos, després a la unitat, amb programes més específics, intentem anar-los corregint. Bàsicament, ells es preocupen dels recursos econòmics, poder aconseguir també algun tipus de prestació econòmica que els ajudi a tirar endavant, i després molts que no tenen sostre on aniran a viure. I en molts també a vegades el retornar a l'àmbit familiar, que també era un àmbit a vegades problemàtic i disfuncional, veure com es farà aquest reintegrament a l'àmbit familiar, que a vegades és això molt desajustat, però és l'única sortida que tenen.